Ràpidament, continguts del Cròniques d'avui. Ja us avanço, dos, com sempre, dos reportatges, però ben diferents, com ens agrada fer aquella escudella barrejada que diguem sempre, no? Un tastet d'aquí i un tastet d'allà. Començarem amb una revelació més alta que tota filosofia, com deia Beethoven, el llenguatge més internacional, el llenguatge de la música. Però no de qualsevol música, de la música culta, de la lírica, de l'òpera. I de què parlarem? Doncs d'una òpera que va fa poquet, va tenir lloc en aquest mateix edifici, el Centre Cultural i de Congressos Laurevià, i va tenir com a escenari la Vall d'Andorra. Sí, sí, l'única òpera del món. Halévy, quan la va composar, va decidir que es desenvoluparia tot el merder, que hi ha un merder, hi ha, que hi ha òpera que no s'acaba mai, doncs aquell merder es desenvolupa a Andorra. I aquí estarem, amb el primer reportatge, amb el David Sanz, que ens parlarà de l'èxit d'aquestes dues representacions que s'ha fet de la Vall d'Andorra, aquí, de la Vall d'Andorra, a Sant Julià de Lòria. I seguirem amb una exposició de fotografies que va més enllà de l'exposició. El Lluís Babi ens vindrà des d'Ordino per parlar d'una exposició que ha tingut lloc aquí al Centre Cultural, al vestíbul del Centre Cultural i de Congressos Laurevià, titulada Una família amb Déu. No solament veurem fotografies, no solament veurem llibres, parlarem de la família i parlarem de Déu. Comença Cròniques. Ja fa molts anys, cap allà mitjans del segle XIX, un compositor, Halévy, va crear una òpera i va decidir que el de la desenvoluparia tota dins del nostre país. És a dir, l'única òpera del món on tot el que passa amb aquella història es desenvolupa dins de les nostres muntanyes, dins de les nostres fronteres. Ha estat un èxit absolut, les representacions que s'han fet aquí a Sant Julià. L'òpera es titula, com no, Le Val d'Andorre, la Vall d'Andorra. I avui tindrem un reportatge que ens demostrarà que va ser un ple d'aquells que fan patxoca i, sobretot, llarga, perquè va ser llarga, 3 hores. Però se'ns va passar molt ràpid. Veiem el reportatge. Us anunciàvem al sumari del programa que avui començaríem amb aquell llenguatge o aquella revelació més alta que tota filosofia que deia Beethoven, que deia Beethoven, perquè m'han dit alemanys que ho hem de pronunciar bé, Beethoven. Doncs aquesta revelació més alta que tota filosofia és la música, el llenguatge més internacional, el llenguatge que arriba més directe cap al cor. I aquell llenguatge és el que ens va fer apropar a una descoberta històrica que a la vegada era una descoberta musical, que estem parlant de l'òpera de Halévy, La Vall d'Andorra, Le Val d'Andorre, una òpera que el seu compositor, cap allà mitjans del segle XIX, va decidir que s'havia d'ambientar dins de les nostres valls. Mireu quina cosa més xula. La única òpera que es desenvolupa dins de les nostres contrades. Doncs per parlar d'aquesta òpera, de La Vall d'Andorra, per parlar de la seva posada en escena, per parlar de l'èxit que va obtenir amb les dues representacions que va fer aquí al Centre de Congressos, Centre Cultural i de Congressos Laurevià, tenim avui a una persona que, a més, a part de bon amic, és un bon músic i una bona persona, que això també és important, que és el David Sanz, cap de servei de l'Institut de Música. Com estàs, David? Bé, molt bé. Content de tenir-te aquí. No, gràcies a tu per convidar-me. Quan ve un convidat que és músic, diguem que la sensibilitat del programa és diferent.
Home, jo amb aquesta presentació que has fet ja no sé si cal que digui res. O ja te'n vas. Sí, sí, ja me'n vaig. Home, no votem, no votem. Ja que et tenim aquí, aprofitem-te. Vale, vale. No, de veritat, un plaer. Sí, és veritat que quan portes un escriptor, quan portes un músic, diguem que es desenvolupa sempre la xerrada de manera molt més sensible, no? Hi ha com unes ganes de parlar d'algú que t'arriba al cor i surt del cor, no? Que la música és això. Un llenguatge molt directe. Bueno, i a part el que tens quan et fas una professió de vocació, diguem, com és aquesta, potser hi ha altres connotacions, eh? Mai millor dit, no? Sí, sí. Perquè a vegades costa viure, eh? De vegades de professions de cor. I tant. Bueno, avui et tenim aquí perquè tu ets una mica ànima de l'èxit d'aquestes representacions que es van fer de la Vall d'Andorra, que aquí tenim a més, ens has portat, a més, que agraïm molt. Sí, ara t'explicaré alguna cosa. Explica'm una mica, primer que res, que ens has portat aquí. Bueno, aquí el que és l'edició que es va fer l'any 96, si no recordo malament, que va fer el Diari d'Andorra, que hi ha la partitura, la reducció de l'òpera, amb cant i piano, totes les veus amb acompanyament de piano, i després hi ha un altre llibre que contextualitza molt bé el tema de l'òpera, de quan es va estrenar, hi ha inclús un article del Roger Allier que parla de l'òpera. Molt bé. Vull dir, és una documentació molt interessant. ¿Vale? Això que veieu aquí és una reproducció facsímil del llibret en italià. Perquè ara en parlarem, perquè aquesta òpera es va traduir a bastants idiomes, curiosament. O sigui que Andorra va ser com molt internacional, gràcies a l'òpera. Sí, sí, sí. I veus? I les campanyes de turisme que paguem tan cares que no serveixen de res. És que de veritat. Aquí t'he portat la reproducció facsímil del llibret traduït a l'italià, perquè l'italià saps que és un idioma molt operístic en aquest sentit. Molt, molt. I després hi ha el programa d'Andorra Lírica, de l'estrena que tu parlaves. Fantàstic. I realment... Jo crec que va ser una cosa molt important que Andorra Lírica pogués portar això a terme a l'escenari, encara que fos amb reducció de piano, però ja és una primera posada en marxa. Era un tema pendent, eh? Sí, totalment. Era un tema pendent. Sí. Una òpera, l'única que s'ha fet, doncs, que el context es desenvolupi a Andorra, que aporti el nom d'Andorra al títol i que mai s'havia representat a Andorra. És que... Ja tocava, bueno, de fet, feia molts anys que no s'havia representat arreu. Sí, sí, clar. Perquè portàvem molt temps, que allò era com el gran silenci, no? Sí, sí. Déu-n'hi-do. Són d'aquestes òperes que s'estrenen al seu moment, que tenen un èxit important, perquè aquesta la va tenir, es va estrenar el 1848, fixa't. Alévy és un compositor francès que té quasi 40 obres. No, era prolífic, sí. Vull dir, pegado, eh? Sí, no. És que... No la va fer per casualitat, no, ja sabia no. El que feia. Exacte. Vull dir que eren uns compositors amb una capacitat de treball tremenda. De fet, des que comença a escriure les primeres obres, crec que és cap al finals de la dècada dels 20, 1820 i alguna cosa, quasi bé no para. Sí. Vull dir, quasi cada any hi ha una òpera d'ell. Sí, una producció constant i, a més, el rotllo organitzat. Sí, molt bé. I, a més, pensa que en aquells anys, bàsicament, per dir-ho d'una manera molt general, hi havia com dues línies en l'òpera. Hi havia la gran òpera, sobretot a França, que és les òperes que es tenen més durada, molts actes, que inclouen un ballet, tot això, que és, diguem, la part de l'òpera més aristocràtica, si vols dir-ho així. Més espectacle. Més espectacle, i després hi ha l'òpera còmica, que és on entra aquí. Llavors, l'Alévy feia de les dues, tant d'una com de l'altra. I anava fent, ja et dic, quasi cada any feia una. Déu-n'hi-do. I la que més èxit va tenir va ser la Jueva, que és la que encara en algun moment es representa, i totes les altres que han passat a l'oblit. Amb quants idiomes ha pogut arribar a fer aquesta òpera? Doncs mira, això es va estrenar el 48, com et deia, el 1848 en francès, el 49 es té constància que es fa a Leipzig, en alemany. Sí, déu-n'hi-do. Vale. El 50 aquesta òpera es fa a Londres. Sí, en anglès. Suposo que ja es fa en anglès. Segurament, són una mica xovinistes. Sí. Que han marxat de la Unió Europea per algú. Sí, exacte. No estic fent aquí apologia en contra de ningú, ni a favor. A la dècada del 70, que és el facsímil aquest, ja està en italià. Molt bé. Que aquí es fa a Milán. I fixa't que l'any 52 ja saps que hi ha una variant de la sarsuela? O sigui, hi ha... d'aquesta òpera, hi ha una adaptació, una adaptació diferent, amb música nova, diguem, però respectant tot el que context, és el context de l'òpera, respectant els personatges, encara que alguns canvien de nom, però respectant la trama i una mica tot l'argument, sí que es canvia la música. El Joaquín Gozambide, que és un compositor navarrès, fa una sarsuela que la titula igual, La Valle d'Andorra. Vull dir que també té la seva variant espanyola, que després es va fer a l'Havana. Clar, és que si ho fa un compositor com aquest Gozambide, però la fa d'una òpera, vol dir que ja com a mínim tenia un reconeixement, perquè ja m'has dit diversos idiomes, o sigui que ja sabia, de mitjans del segle XIX cap aquí, ja havia tingut cert prestigi, no, l'òpera? Molt bé, molt bé. Vull dir que veus que va, és curiós com... I a més, si em permets, nosaltres a l'Andorra Lírica, quan es va plantejar de fer l'òpera,
No passa res, no passa res. No passa res. Segueix, seguim parlant. Segueix, sí. Aquí passa, ens cauen a vegades micròfons, però no passa res, perquè segueix el so, tenim. Si tenim so, seguim. Doncs ja està. Anem endavant. Sí, cap problema. El que es va plantejar és fer un concert de presentació de l'òpera. Vale. Que és el que van fer el dia 14 de gener, si no recordo malament, al Teatre de les Fontetes de la Massana. Correcte, que va ser com un primer tastet. Va ser com un primer tastet, sí. Que aquí van fer un arranjament exclusivament per a piano, violí, violoncel, sí. I les veus corresponents, sí. D'algunes de les àrees, exacte, d'algunes de les àrees. Van fer l'àrea de la Georgette, van fer l'àrea que és la més coneguda, la del Vell Cabré, sí. Totes aquestes dues del primer acte, i del segon acte van fer els couplets de Jacques. Això amb aquesta reducció que et deia, de piano, violí, violoncel i les veus. I després vam aprofitar, i aquí és on volia anar, un dia ens vam acostar a la Biblioteca Nacional d'aquí d'Andorra i vam veure quina documentació hi havia al respecte de l'òpera. Bastanta. Bastanta. Sí. I vam trobar que hi havia bastants compositors de l'època que havien fet com fantasies instrumentals basant-se en motius de l'òpera. Sí, com si fossin variacions sobre el tema principal. Sobre el tema principal. Per exemple, molt bé. I aquí vam trobar diversos compositors que havien fet, inclús per aquesta formació també, o per altres, que havien fet variacions sobre això. I a més ens trobem, nosaltres vam programar tres obres, una que es deia Petita Fantasia, en aquells són dos compositors, que es diu Albert Lavignac i Adolf Blanc, aquesta era per violí i piano, l'altra és una que porta el nom de La Vall d'Andorra, d'Ernest Alder, i l'altra una que es diu Reminiscències, de Sebastian Lee. Totes aquestes per violí piano, violoncel piano o pel trio. Totes basant-se en temes originals de la Vall d'Andorra de Levi. Però curiosament, en les tres, entre els motius diversos que apareixen, hi ha una que sempre apareix, que és l'àrea del Cabré. Que és per com tant, la més famosa, no? Sí, ens diu que aquesta àrea d'alguna manera va tenir alguna transcendència. Sí. Perquè si tots els compositors la inclouen en les seves fantasies... Vol dir que segurament l'havien extractat amb algun recital només en piano, per exemple, en reducció, per exemple, i devia ser una àrea molt cantada. Exacte. Molt bé, perquè a més és l'única àrea que consta enregistrada. Principis del segle XX... Més arguments per defensar aquesta teoria, no? Veus? Llavors ens diu que d'alguna manera aquesta àrea va tenir... Va caure bé. Va anar més enllà, per dir-ho així. No, molt bé, molt bé. Molt bé. Sí. Jo sí que és veritat que vaig descobrir, i ara parlo en termes musicals, purament musicals, vaig descobrir fragments musicals amb certa dificultat vocal i que harmònicament estaven molt ben construïts. Sí, molt bé. O sigui, que dius... L'òpera té una qualitat tremenda. Sí, doble descoberta, no? No solament la descoberta històrica que tu ens il·lustres meravellosament, no? Sobre la transcendència que va tenir a l'època que es va composar i la transcendència que va tenir els següents anys, sinó, a més, que musicalment està molt bé. Està molt bé. Molt bé. Sí, sí. I aquí entres tu. Que a mi em consta que l'arranjament aquest que s'ha fet... tens molt a veure. Bueno, en aquest concert de presentació que et dèiem, vam fer aquests arranjaments, és a dir, aprofitant aquesta formació d'aquests autors que havíem trobat, que sobretot era per piano, violí, violoncel, doncs van dir, doncs mira, aprofitant la formació podem fer un arranjament d'aquestes àrees que et deia, d'algunes seleccionades, i vam fer això, no? L'arranjament, i aquí ja vaig intervenir jo més directament, i jo crec que va ser una vetllada, va ser un concert molt interessant per donar a conèixer. També amb aquesta formació, perquè no... Clar, no, és veritat. I a més el que diguem, que aquests tastets van molt bé, perquè ja expliques una mica el que vindrà. Sí. Diu, la versió bona... Sencer, no bona, bones són totes, eh? Sí, sí, no, i la versió allò, que dius, la que deies tu, la de l'aristocràcia, la de disfrutar, la de gaudir, la de l'espectacle, que per cert, a més, la posada en escena em va agradar molt, l'ha decorat. Aquella aparició del síndic, allà que feia una mica d'impressió i tot, allò és tremendo. Sí, perquè allò és com ens contextualitza més a tots, no? Allò vam veure ja la cosa més representativa d'Andorra, Vaig parlar amb el conseller de Cultura, el Guillem Forner de la Massana, i em va dir que havia de fer ell, però malauradament no va poder, perquè en temes de salut no va poder, però que havia de ser conseller. Home, jo sé que no eres tu, perquè conec la teva alçada i aquell síndic va estar a l'alçada, però no tenia la teva alçada. O sigui que, al tanto, al tanto. Però mira, anècdotes boniques al voltant d'ell. És molt interessant, Algun ocellet m'ha dit, aviam si tu m'ho pots desvetllar, això. Algun ocellet m'ha dit que és possible que una versió més orquestral i encara més aristocràtica arribi de la vostra mà algun dia. Si està en ello. Que no eren falsos? No, però... Allò que sents a vegades. Sí, exacte. Però bueno, no és fàcil perquè... Feina. Bueno, de fet, ja no ha sigut fàcil fer aquest... No, aquest esdeveniment amb el que es va fer, diguem. Sí. Però, bueno, saps que la Jonaina és una persona amb molta empenta. I molt constant. I molt constant i... Jo crec que si continua ho aconseguirà. Quan algú va escriure aquella frase de el secret de l'èxit és la constància en el propòsit, o una de dos, o va conèixer la Jonaina o ja la coneixia. Però crec que en aquest club estem... Tots els que estem aquí parlant ara també estem en aquest club del Picapedra, que a vegades dius...
funcionen les coses? Diu, bueno, amb el que m'ha costat havia de funcionar, no? Com a mínim, ja que s'esmercen esforços, sí, que sigui gratificant. Sí, no? Sí, s'ha de felicitar la Junaina, sí, i a tot, sí, l'equip Andorra Líric en general pel treball que fan, perquè pensa que el que vam veure l'altre dia, tu ho saps molt bé, és la punta de l'iceberg. Sí, eh? Sí. Vull dir, que això és el que fa més il·lusió. Sí, sí, perquè saber que el que no has vist és el que, sí, podria venir, no? Que és una formació ja orquestral seguint la partitura íntegra que va composar Leví, que no és que no estigués bé com es va fer, que va ser estupendo, eh? No, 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 però clar, amb orquestra li dones ja... Home, i tant. Sí, no, i a més, aquestes obres són per gran orquestra, vull dir, sí, que requereix, sí, sí, molta gent. Però molt bé. També hem de dir que, tot i l'èxit, tot, sí, i l'èxit, encara estem en pandèmia. Sí. Nosaltres ens hem trobat que del dia abans d'un programa hem tingut que canviar ràpidament perquè un convidat estava confinat. Sí, sí. Us va passar amb dos personatges, crec, si no va ser més. A la mateixa setmana, quasi bé. I van tenir que buscar substituts per rols bastant principals amb una setmana de temps. I amb una òpera que no està en programa. I crec que hi havia un filipí que s'ho va currar... Sí, sí, bé. Perquè dius, mira, m'ha fallat que hem de cantar la Traviata, però ja trobaré un d'allò... No se la sabien, perquè és una obra que no es canta, no, aquí, no està aquí, en el repertori majoritari de la gent. Aquí, és que aquí va venir la dificultat. És que, déu-n'hi-do, eh? I llavors no va ser digna, va ser digníssima. No, i tant. Perquè amb el poc temps d'assaig que va haver, amb aquests canvis d'última hora, clar, si et confinen no pots cantar, no pots suspendre una representació. I que un músic o un cantant líric en una setmana es pugui preparar i de memòria una òpera que mai ha cantat i que potser mai ha escoltat, té bastant mèrit, eh? Imagina't. Amb tots aquests ensurts, només us mereixíeu, que sortís bé. Havia de ser sí o sí. Però, home, és que a vegades penses que més pot passar. No? Sí, exacte. És que ja diu ara que ens caigui un foc, no, sí, ens falta, exacte, això. Ja, sí, no ens falta això. Que també han passat coses d'aquestes, però no amb vosaltres. Per sort, no va passar. És l'únic que no us ha passat, no passat, perquè... Sí, sí. No, però déu-n'hi-do, costa fer coses amb tanta il·lusió, sí, posar-hi tant esforç, tan poc temps a vegades. Clar, és que la gent es pensa, ai, és que assajeu més. Clar, és que un assaig vol dir molts més diners. És venir gent des de fora, assajar només aquí, allotjats, desplaçaments. Clar, com més ràpid es fa, més a compte surt. I com que les subvencions són les que són, a vegades ens pensem que tot baixa del cel. No, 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 i tampoc és així. Per això et dic que la complexitat que hi ha darrere d'una producció com aquesta és tremenda. És la complexitat, tu ho dius, en majúscula, complexitat en majúscula, no? Sí, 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 sí. Què més podríem afegir musicalment d'aquesta òpera? Jo el que et diria, que jo crec que va ser un encert, és el... Això té el subtítol d'òpera còmica, que quan es parla d'òpera còmica no vol dir que sigui... Sí, va riure tota l'estona. Exacte, no. Sí, no és Rossini. Exacte, no és, sí, això. No és Rossini. Vull dir que, sí, que pot portar això, sí, però sí, no, sí, sempre implícitament ha de portar-ho. Bàsicament aquest és que els recitats que estan inclòs en l'òpera no són musicats, són parlats. Vale. Llavors jo crec que aquí el que va fer molt bé la Junaina i l'Andorra Lírica és dramatitzar molt bé aquests recitats amb aquelles dues actrius, sí, que vam tenir. Sí, sí, va ser molt divertit. I a més ho van contextualitzar, sí, molt bé, sí, aquí, sí, al, sí, país, sí, i això va donar una empenta i un toc de contrapunt a, sí, sí, a tota la part cantada. Però hi havia una part de vodevil que a vegades, sí, em perdia jo. Sí, sí. Espera't que ara aquest... No, és que el que vol és aquest... No, però està enamorat, però aquest què pinta aquí? I a vegades em perdia, sí, eh? Sí, sí, sí. Hi havia tants personatges, sí, perquè hi ha moltíssims personatges. Molts, no?, personatges. I cal tenir memòria, eh? Sí, i selectiva, eh? Exacte. Perquè si no, t'oblides, no? I jo, el Cabré, diguem, que és un dels personatges que al principi dius, bueno, aquest que pinta en l'òpera, sembla que no, però després és aquests personatges que té una importància, sí, sí, tipus Sancho Panza, sí, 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 i no vull fer allò una... No, però no, un símil, és un personatge, però dius, sí, sembla, sí, que no tinc importància, però després té una rellevància important, sí, també, sí, en l'òpera, sí, sí, no? Doncs, però jo crec que això del recitat, això que et deia, del dramatitzar la part que no està musicada, sí, sí, pròpiament, sí, de la part escrita... Ha sigut un encert. Sí, un encert, sí, perquè ho ha fet com més portable, no? I després... No, s'ha de dir una cosa, no? Com estoicament la gent va aguantar tota la funció de dalt a baix, una cosa que no és tan fàcil, perquè van ser 3 hores seguides. Jo, el meu aplaudiment a tot el públic... Dono fe. Dones jo fe. Era a la quarta, sí, sí, fila. Sí, sí. A més, si vau veure, ja sap la Junaina, sí, i el Guillem Forner, ja saben que els binocles que hi ha sempre al centre de la sala sóc jo. I sempre no em perdo res, no em perdo res. I no fa el llum mai, sí, a una sí, representació. I us ben asseguro que sóc dels homes que pateixo de tenir poc cul. I ho dic tal qual és. I clar, a l'hora i mitja, és a dir, a l'equador, sí, de l'òpera, jo ja no em sentia el cul. Ai, ai. Quan avançava ja cap a la segona hora ja no em sentia alguna cama. Ai, ai. I quan em vaig aixecar vaig tenir que fer esforços perquè tornés a circular la sang. Ai. Va ser... clar, les mesures sanitàries ens obligaven a això, no? Sí. Però l'única cosa, que repeteixo, no és cap error,
ni simplement és un tema que la conjuntura ens portava això, no? Si hagués sabut una pauseta de 15-20 minutets, els culs i les cames ho haguessin agraït, eh? Sí, sí. No, però per això agraïa a tothom, tant els actors que estaven i els músics i els professionals que estaven fent la funció com el públic, que estoicament escoltava. Van aguantar estoicament, tu ho has dit, eh? Vull dir que... Però també és veritat que va ajudar molt perquè l'òpera es va desenvolupar molt bé. Tenia molt interès, musicalment era molt bona i la gent tampoc es va avorrir. O sigui, és una... Ara potser és l'òpera més llarga que s'ha fet des d'Andorra Lírica, eh? Jo diria, eh? Sí, sí. Perquè cap ha arribat a les 3 hores, cap ni una. Tu pensa que a meitat del segle XIX l'oci era el que era i... Com més llarg, millor. Exacte, les coses es feien en un altre context diferent. Com allò de Missió Impossible. Exacte, anar fent. Com més explotin coses, millor, no? Exacte, anar fent, sí, sí, saps. Bueno, això ja vol dir que ja esteu preparats per fer un Wagner. A veure... Ara falta un Wagner. El dia que es faci això ja em retiro, tu. Sí, sí, exacte. Ja podeu dir, ja ho hem fet tot, eh? Ho hem fet tot. Bueno, hem arribat a Rossinis interessants, hem arribat a Andorra Lírica, hem tingut allò que es diu sorpreses, però agradables, no? Sempre. I és encoratjar-vos a que continueu fent, perquè esteu fent una molt bona tasca. Home, no, ja veus. Ens en beneficiem tots, no només els lauredians, es beneficia el país sencer. Tot el país sencer. I fa molta il·lusió que, a més, l'escenari sigui sempre aquí, no? S'ha convertit en la parròquia més... Anava a dir la més lauredian. Aquesta ja ho és de sobre, però la més operística. I tant, i tant. I aquesta és la més important. I agrair-te a tu per tenir un espai per poder parlar una mica d'aquestes... Ja sabeu que el teniu fixo. Sí, sí, molt bé. Cada vegada que feu alguna cosa, ja penso que el proper cita el maig, eh? Vinga. Però aquesta ja farem alguna cosa xula. Però ja farem alguna cosa diferent. Farem potser l'altre programa, lauredianament, una tertúlia més llarga. Vinga, clar que sí. I ja vindràs tu també a posar la nota tècnica musical. Ui, re. Aquest senyor fa molts anys que ens coneixem, eh? Sí, i tant. És un bon guitarrista, és un bon músic i és bona persona, diguem-ho així, és bona persona. I jo no tinc amics que siguin males persones, també ho dic. Potser algun se m'escapa, però jo no els dic amics, els dic coneguts, no? Això. Serà un plaer tornar-te a tenir aquí al plató quan vulguis, i no només pel tema d'Andorra Lírica, sinó també per temes musicals propis, eh? Quan vulguis, eh? Clar que sí. Gràcies, David. A tu. Fins aquí el primer reportatge. Atenció, que ara venen curves. Anem a parlar de la família, de Déu i d'una exposició fantàstica que el Lluís Babi ens ha presentat aquí, al vestíbul del Centre Cultural i de Congressos Lauredià. Comencem tot de seguit. Vine al teu nou espai fresc, Sant Eloi Condis Life, el teu superfresc. Que se n'han fet exposicions al vestíbul del Centre Cultural i de Congressos Lauredià, no cal que ho digui jo, només cal passar per aquí i veure que sempre hi ha alguna cosa exposada. Això en donem gràcies a tots aquells que transitem molt pel Centre Cultural i de Congressos Lauredià. Però sí que és veritat que la que hi ha hagut fins fa molt poc, era una exposició diferent, no exempta de la seva polèmica, perquè es titulava Una família amb Déu. I qui ens parlarà d'aquesta exposició? El Lluís Babi. Però abans de parlar amb ell, veiem el reportatge i ja sabrem del que parlarem tot seguit. Fins ara mateix. També us anunciàvem al sumari del programa que faríem avui una escudella barrejada, un programa d'escudella barrejada, perquè hi ha molts ingredients, però que junts fan que aquella sopeta, aquell brou, sigui ben bo i ben mengívol. Estic parlant de que si hem parlat al principi, i valgui la redundància, d'òpera, de lírica, d'aquest llenguatge espiritual, d'aquell llenguatge, com deia Beethoven, una revelació més alta que tota filosofia, ara parlarem de la família, parlarem de Déu, parlarem d'una exposició que hem tingut fins fa no res al vestíbul del Centre Cultural i de Congressos Lauredià. I que tenim aquí la persona que ha decidit portar-la a terme, que ha estat allà picant pedra cada dia 2 hores perquè pogués donar les explicacions pertinents que hi haguessin. Estem parlant de l'exposició Una família amb Déu.
I el Lluís Babi, com estàs, Lluís? Molt bé. Ben trobat, eh? Que vens d'Ordino fins aquí, eh? Sí, no, això també... no hi ha gaire distància. Bueno, sí, has de passar per la Massana, que sempre hi ha cues. Sí. T'ho dic perquè jo també hi passo tot sovint. Sí. La Massana, sí. A part d'això, no, estàs en una parròquia molt maca. A la Castora no. Que sí, també és veritat, eh? També és veritat, eh? A les zones que nosaltres emetem, allò, estem lliures de cues, eh? Però bueno, un plaer tenir-te avui aquí. Un plaer també que ens hagis portat una mica de l'exposició aquí, que crec que són llibres que es podien també consultar i fins i tot agafar a l'exposició. Mm. Primer que res, explica'ns què és Una família amb Déu, què és aquesta exposició, què pretenia, què ensenya, què vol? Bueno, l'exposició parla molt de la família i parla molt de la pau. La pau i la família és les bases que el reverend Un va començar a treballar ja fa més de 100 anys, no? Però, bueno, però des de molt jove, des dels 16 anys, que va començar realment a buscar algo perquè aquest món canviés. Llavors, moltes vegades, la filosofia del nostre moviment, i tant el Reverend Moon com ara la Salvador, ens diuen és que hi ha moltes coses que sols no ho podem solucionar. Necessitem algo més. I aquest algo més que necessitem és Déu. I llavors, per això, nosaltres creiem que les diferències que hi ha entre els homes no es poden solucionar si no tenim algo amb a què agafar-nos. I per nosaltres aquest agafar bé, aquell lloc on ens podem agafar és Déu. I aquesta és la per fer una família realment. I la idea d'una família en Déu és perquè volem una família mundial. No volem una família del pare, la mare o els fills, o unes famílies o tantes maneres de famílies com ens diu, sinó és una cosa molt més àmplia. No? És que tot el món estés en una família. Una gran família mundial. Com sempre diguem que Déu és el nostre pare, nosaltres diguem una mica més, Déu no és el nostre pare. Déu és el nostre pare i la nostra mare al mateix temps. O sigui, Déu no és només no té només un aspecte masculí, sinó que té un aspecte femení. Espiritualment és diferent i per això, però perquè ho entenguem a aquesta terra on visquem, hem de comprendre que Déu no només és masculí. I potser ha estat un error de les religions, no? Que han presentat molt a Déu com aquest aspecte masculí. Uh-huh. I realment l'aspecte femení és tan important o més dins de la família que l'aspecte masculí. Ens comentaves, penso que el tinc aquí el llibre, sí, eh? El Summium Moon. Parla'ns una mica d'aquest home. Qui és aquest home? Què funda? Bueno, ell ha fundat diferents associacions, diferents actes, però tot centrat sobre la pau, no? Uh-huh. El primer que va fundar, perquè ell, la seva il·lusió era la unificació del cristianisme. Ell no volia fundar un altre moviment, el que volia és que les esglésies cristianes s'uniguessin i a través d'aquesta unitat pogués abarcar i abraçar a totes les altres fes religioses. Això no ho va poder lograr perquè en aquells moments, quan ell va néixer l'any 1920, Corea estava dominada per Japó. Després hi va haver la guerra de Corea, la separació de les Corees, ella de Corea del Nord. A Corea del Nord era perseguit perquè era cristià i a Corea del Sud era perseguit perquè era de Corea del Nord i llavors tenia, potser era un espia de Corea del Nord. No? Estava per tant, va tindre difícil molts, en el moment difícil. Va tindre molts problemes. Però bueno, l'any 54, després de que els cristians li donguessin l'esquena, els dels cristians de Corea li donguessin l'esquena, va fundar l'Associació de l'Esprit Sant per l'unificació del cristianisme mundial. Ui, això espera que és llarg, això. Espera, torna-ho a dir més a poc a poc. L'Associació de l'Esprit Sant per l'unificació del cristianisme mundial. I les targetes devien ser llargues. Sí. Perquè allò, posar-ho això en una targeta... Ja, no, és que no només la targeta, sinó el cartell que hi havia a la casa, quasi era més gran el cartell que la casa. Que la façana, no? Ja m'imagino. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Perquè realment era el d'això. I llavors, a través d'això, vull dir, ell ha anat creant associacions i una de les més importants és la Federació per la Pau Universal, que treballa, que bueno, es va crear una altra associació que després va passar el 2005 a ser la Federació per la Pau Universal. I la Federació per la Pau Universal, com amb la Federació de Dones per la Pau Universal, són dues associacions que estan a l'ECOSOC de les Nacions Unides, uh-huh. O sigui, com organitzacions no governamentals. No seria com una confessió cristiana d'una confessió, no? Sinó que seria és una associació no governamental. No entraria com a confessió. No, perquè sí. Podem dir que la part més important nostra és la unitat. Vale. I llavors, vull dir, la nostra part religiosa, l'únic que ens fa és potser donar-nos força perquè puguem lluitar amb aquesta unitat i amb aquesta pau pel món. Però diguem que és una filosofia religiosa monoteista.
Sí. La vostra, igual que seria el cristianisme, en qualsevol de les seves confessions. És una base del cristianisme, però que es pot explicar amb d'altres versants, com vull dir, el llibre del principi diví, que és el llibre que, on estan posades les bases d'aquesta filosofia religiosa, pues, es poden explicar a través del Coran, vull dir, del Coran també. Hi ha un llibre que està, el llibre principi diví està basat sobretot amb la Bíblia, però d'aquest llibre s'ha fet una altra versió, diguéssim, que està basat en el Coran. També. I que està, bueno. S'ho dic perquè jo al llarg de la trajectòria meva a televisió he tingut tertúlies i algunes a l'etapa d'Andorra Televisió, a la televisió nacional, que havia portat bastantes confessions religioses en una mateixa taula, que era com un repte, no? Des de Bahais fins a ortodoxes, fins a catòlics, romans i apostòlics, i amb una mateixa, i van tenir que fer dos edicions, dos parts, perquè hi havia tants que volien venir que al final van fer, els platós són els que són i els micròfons són els que tenim i l'espai és el que tenim, no? I va tenir èxit. Va tenir èxit perquè molta gent va descobrir, diguem, diferents confessions religioses on el concepte de pau o el concepte de globalitat mundial eren com la nota principal. No? Aquí em ve al cap els Bahais, per exemple, sí. No? Que vaig tenir també el que venia de representant dels Bahais, que és molt conegut al nostre país per vendre catifes i bones. El va dir. Sí, exacte. Catifes i bones. Doncs va estar encantat de venir. I la gent va interessar-se molt per aquella confessió, perquè deia, no, som com molt tranquils, no fan mal a ningú, l'únic que volen és que tot vagi bé. Mm. Estem parlant una mica també d'aquesta gran família, aquest intent, no? Aquest intent que va fer. És una religió que vol que també la unitat, lluita per la unitat, sí. I crec que és important, i tenim algo en comú, que ells tenen els actes de culte, diguéssim, que tenen portes que es pot entrar per tots els costats i finalment ens unim tots el mateix. Nosaltres el símbol, que no sé si el tinc en algun lloc més gran, aquí el tinc a l'anell, sí. Però que ten 12 portes i que entren en un mateix lloc. O sigui, perquè totes les entrem del costat que tinguem la personalitat o la religió, o la mateixa, finalment hem d'acabar el punt central, que per nosaltres és Déu. Molt bé. Molt bé. Bueno, al cap i a la fi, el que diguem, les religions, que puguin haver tantes com vulguin, no? Però el que diguem, quan el fi d'aquella religió és un fi noble, un fi lloable i un fi que et fa viure millor, està perfecte. El problema és quan hi ha algunes confessions, per dir-ho ràpidament, que són potser més ferèstegues, no? Més, que inciten a l'odi, que inciten a crispar a la societat. No? Mm. Això ja s'ha de posar en quarantena. Jo estic d'acord, però en part, només. Només? Sí. Això només és la riquesa dels debats. Només perquè la filosofia de la religió hauria de ser... O sigui, per mi, sempre he dit que estic en un lloc per intentar que les religions desapareixin. O sigui, perquè per mi la religió només és un mitjà. Sí. És un mitjà per arribar a Déu. El dia que arribi Déu no necessitarà aquest mitjà, no? I això crec que és el que hauríem de fer totes les religions. Per desgràcia, crec que les religions moltes vegades s'han posat, o ens han posat, vull dir, m'hi puc posar al mig també, creient que tenim la veritat. I per mi no tinc la veritat. Jo per mi tinc un camí per arribar a la veritat, però no tinc la veritat. Vull dir, crec que arribaré a la veritat quan arribi a Déu, que encara estic molt lluny d'arribar-hi, no? Però realment és aquest camí el quin em dóna força, és aquest camí. No és la religió ella mateixa. Vull dir, jo m'és igual ser cristià que musulmà, que budista, que no importa quina religió, perquè finalment tots tenen una base comuna molt important. I un dels llibres que va fer publicar el Reverend Moon és Les Escriptures del Món. Les Escriptures del Món és un llibre que parla de totes les religions, i agafa un tema i diu què diu sobre aquest tema cada religió. I podem veure que el 75, el 80% van totes la mateixa arrel. És tot el mateix. Sí, sí. Vull dir que només ens separa un 15, un 20% és el que ens separa. I han posat molt èmfasis en aquest 15 o 20%. I en canvi doncs, no han posat èmfasis en aquest 80% que tots som iguals. Per tant, jo el que estic dient, treballem amb el que som iguals. Clar. I el que dius és, per exemple, d'intentar reocupar diferents religions. Sí. Nosaltres no fem cap cerimònia important, i se'n va celebrar una ara a principis de febrer a Corea, on no hi hagi representació de la majoria de les religions. I no només allí sentats a la taula, sinó que la primera oració
que es fa per obrir el, la, la reunió, preguen totes les religions representades a aquell d'això. No? Si són aglutinadors. I en certa manera, ara el que es fa una cerimònia especial que cada un porta la seva aigua i aquesta aigua es tira junta, i es barreja, o sigui, es barregen les aigües dins. O sigui, vols dir que alguna vegada ha anat aigua del Valira, també ha anat cap allà? Del Valira, sí, alguna vegada, sí. Ah, doncs mira, ja està, ja som més internacionals. Bueno, això que em dius d'arribar a Déu, no? Això no, no, no deixa de ser més que la vida mística i la vida ascètica que veiem en Santa Teresa de Jesús, no? Aquell misticisme que arribava a fondre's, no? Volia arribar a l'essència, no? Doncs aquell misticisme ja de l'època del segle d'or de les belles lletres espanyoles i que va quedar amb aquella famosa frase, no? D'aquella famosa poesia de vivo sin vivir en mi y tan alta vida espero que muero porque no muero, no? Doncs una miqueta era aquesta recerca, no? Jo també ho veig així. Però sempre que ho diguem, si el fi és aquest, de sumar, com deia el bon amic Morell, el cel sigui, i allà ens trobarem, allà ens trobarem tots. Hem de saber sumar i no restar, hem de saber multiplicar i no dividir. Qualsevol religió, qualsevol associació, qualsevol grup o associació no governamental que fomenti el del sumar i no restar, el del multiplicar i no dividir, tingui accent andorrà o no, ja ens està bé. Jo crec que és important i crec que és el que necessitem ara que tinguem. Et dic això perquè no l'exposició ha tingut èxit, però no ha estat exempta de polèmica. Algun mitjà ha parlat, oi, què passa, què passa, què passa? I què passa? Pregunto bueno, jo, què passa? Jo crec que, com he dit al principi, el nostre moviment va començar un moviment amb polèmica. Sí. Vull dir, al principi, doncs, el nostre fundador doncs, era perseguit a Corea del Nord per ser cristià i a Corea del Sud per ser un espia del Nord. Sí. No? I llavors ja ha estat a la presó a Corea del Nord, al Japó i a Estats Units. Vull dir que, però ell no ha parat mai. Vull dir, inclús la vegada que va estar a Estats Units a la presó, estava a Corea. I li van decretar una presó, en certa manera, no perquè anés a la presó, sinó perquè no tornés als Estats Units. Però ell va dir, no, jo no vull, no vull tindre cap deute amb ningú. Per tant, torno als Estats Units i m'ho condemnat a 2 anys de presó. Estic 2 anys de presó. Finalment va ser 15 mesos. Pagaré el que hagi de pagar. Vull estar lliure i quan marxi d'aquest món vull estar lliure amb la societat. Si als Estats Units creu que m'ha de condemnar per 2 anys, que jo no crec que tinguin raó, però ho accepto, perquè és la justícia dels Estats Units que m'ha condemnat, doncs jo vaig a la presó. I per això que ja tenia 76 anys. Déu-n'hi-do. Quant temps fa que tu formes part d'aquesta religió? Pues jo vaig conèixer aquest moviment l'any 1975. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Jo era un mamalló, Jo soc del 69. Mamalló, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I bé. Sí, molt bé. Bé, em vaig a la cara. Em vaig casar dins del moviment. Sí, dels ritus. Teniu un ritus propi també pels bueno, sí, ara diguéssim que amb el temps han canviant, però al principi sí que teníem un ritus propi i ara, pues, això, aquesta, el que en diguem casament, en diguem la paraula benedicció. Ah, vale. O sigui, que dona la benedicció i el que et deia abans la benedicció la donaven només el reverend Muni i la seva esposa. Uh-huh. Vull dir, ara, a aquesta benedicció hi participen altres religions que volen també tot donar la posició a les d'això. Perquè la nostra idea no és centrar-nos només en una religió, o sigui, no fer una separació, perquè no és el que volia el Reverend Moon al principi. Uh-huh. Vull dir, no volia un formar una altra religió, el que volia ella la unitat de les religions. I, per tant, ara ha començat aquest, bueno, des de fa uns anys ja, no? hi ha l'Associació Interreligiosa per la Pau Mundial, uh-huh. que hi ha, doncs, de totes les religions. Però em quedo el de Reverend Moon perquè jo sóc incapaç de pronunciar el de Sun Myung Sun Myung Moon. Sun Myung Moon. Sun Myung Moon. El Jung Bon Bon, senyor Moon. Reverend Moon. Així segur que ens en recordem. És que jo tinc accent d'en Gordany i em costa la casa pairal ve d'allà. I llavors em costa bastant a mi això de fer-ho tan ràpid. Però bueno, ha estat un plaer tenir-te avui aquí. Lluís, també ens agrada sempre tocar temes ben diferents, no? I a vegades, temes tan desconeguts com aquests ens fan conèixer una mica més que Andorra és una terra on tenim de tot i que hem de conèixer una mica millor perquè, carai, de l'any 76 cap aquí un ordinenc amb aquesta religió de l'any 76 ha plogut i ha nevat molt, eh? O sigui que si teniu algun dubte i voleu saber més sobre aquesta religió, sobre el Reverend Moon i sobre aquesta exposició que tot just s'acaba de clausurar, doncs ja sabeu, cap a Ordino a parlar amb el Lluís Babi. I si no, farem baixar una altra vegada aquí a Sant Julià, que tampoc estem tan lluny. Quan vulgueu. Andorra és petit comparat amb el món. És veritat, Ara, quin tros de món tenim,
Els d'Ordino esteu molt bé, però per aquí a Sant Julià també estem de conya. Eh? Sí. I Escaldes, i t'explico, t'Escaldes al cel. Eh? Què he de dir? Senyors, fins aquí el programa d'avui. Senyors, senyores, senyoretes, senyoritos i amics tots que ens seguiu sempre, no solament, perquè ja saps que ara no solament ens segueixen a l'Òria TV, sinó que d'ençà que va haver el confinament, i ho dic sempre, i ho diré fins a la sacietat, a part de les xarxes socials que ens fan més internacionals, ens segueixen a través del canal 168 d'Andorra Telecom, amb la qual cosa ens hem convertit en la televisió privada del Principat d'Andorra. O sigui que els ordinencs que venen a Sant Julià ja tenen ara més raó de ser, perquè tenim un concepte més global ara, molt bé, com la religió vostra. Tornem a recordar el nom tan llarg? El primer, l'Associació de l'Esprit Sant per l'Unificació del Cristianisme Mundial. Doncs això, eh? Ja, però, ja ho sentiu, sóc incapaç de recordar-ho. Però ara ja ens coneixem com el Moviment de l'Unificació. Ja està, Moviment de l'Unificació, molt més llavors, fàcil. Llavors ho englobe tot amb totes les associacions que s'han creat. I bon nom, perquè si unifica vol dir que esteu tots a dintre. Eh? Gràcies de veritat, Lluís. Nosaltres gràcies ens tornem a veure ben aviat, ben aviat, ben aviat, amb aquestes escudelles que ens agrada fer, que posar un pot i pot i una mica de tot, però de parlar de temes que es couen aquí a la parròquia. A la parròquia més dinàmica, a la parròquia més televisiva, a la parròquia més lauradiana. Apa, sigueu bons i fins aviat.